Principis de maig és una data que tot el món fester de la Vila d'Ibi té assenyalada al calendari. Tot i que encara resten 4 mesos per a l'arribada dels moros i cristians a la Vila de les Nines, en aquestes dates es celebra el conegut avís. Es tracta de l'acte que precedeix a l'arribada dels festejos, en el que s'estrenen oficialment els càrrecs festers d'enguany, capitans i abanderades. L'avís dona cabuda a un dels actes que identifica la festa d'Ibi, com és el concurs de caps d'esquadra. Un esdeveniment que reconeix l'art dels formadors d'esquadra que més qualitat demostren. Prèviament, els festers ja han sigut despertats pel so dels trabucs de bon matí i han carregat forces amb un esmorzar de germanor amb l'atenció centrada en els càrrecs. El recibiment dels càrrecs festers així a la porta de l'Ajuntament, també un moment magnífic per veure per primera vegada aquests trajes festers. I venim ara d'esmorzar, el gran esmorzar el fester. Es notava que n'hi havia ganes, estem gaudint d'un bon temps, no fa massa calor però tampoc fa fred, no plou ni va ploure, això està clar. Ja de vesprada, els festers de les 14 comparses que participen en els actes festers han desfilat amb els trajes oficials de cadascuna d'elles per a fer costat a capitans i abanderades. Tot abans de tornar la imatge xicoteta de la Mare de Déu dels Desemparats, patrona de la localitat i a la que se li dediquen les festes, a l'Asil Sant Joaquim. També és espectacular que no defrauda, perquè tots els anys és de veres que la vida és en aquest nivell. És un dia superintens, però crec que ostres, la gent està responent molt bé. Molts festers aquest any, o sigui, que està esperant les files i jo crec que hi haurà molta gent. També bé, com sempre, perquè el públic sempre és important. Al llarg de l'estiu, com ha ocorregut durant els mesos previs, les comparses duran a terme les seues creuers, amb les que Ibi s'apropa a poc als seus dies grans.